Aquesta processó és un acte sacramental. En aquests actes es teatralitzaven les festes religioses per a que el poble que era analfabet ho pogués entendre. Aquesta n'és un exemple, però antigament es celebraven d'altres, com ara l'auto de los Reyes Magos, que fou el primer auto sacramental on es teatralitzava el naixement del nen Jesús i l'arribada dels senyors reis. Thank you.
Fins als anys 50 estava organitzat tot per les dones, és a dir, el desenvolupament de la processó, però quan vingué mossèn Vicent, trencà la tradició a l'introduir els nois per portar la peanya. La funció del pare en aquesta processó és fer-li companyia al nen perquè no es senti sol. Actualment, els pares que volen que el seu fill representi la figura de l'angelet ho han de fer saber a l'encarregada d'organitzar aquesta processó. Thank you.
Els assajos d'aquesta processó comencen abans de la data i l'encarregada d'aquest és actualment i per primer any que comença Angelina Viernes, que suplí a Magda Viernes i aquesta suplí a la seva tia Amàlia Viernes, encarregada dels mateixos fins que pogué. Les Maries són nenes que han fet la primera comunió l'any anterior i els nois per portar la peanya són aquells que s'ofereixen voluntaris o bé que se'ls diu per a portar-la. Com us haureu pogut fixar, el color del vestit de les Maries és el color blanc, mentre que el de l'Angelet és blanc amb detalls blau cel, color de la Puríssima, símbol de la puresa. Thank you.
En aquesta processó hi ha una sèrie de passos i gestos a realitzar. En aquest acte religiós, cada any són els mateixos. La diferència de l'angelet de les Maries també canvia, ja que aquest la porta a fer els passos diferents de les Maries i de la peanya. Com us haureu pogut fixar, aquest any és el primer any, potser, que la peanya, o sigui, la Verge, no porta Maries, degut a que l'any passat sol van haver-hi 5 nenes que van fer la primera comunió, que són les que van a la bandera i al pendó. Aquest acte de la processó simbolitza l'encontre de la Verge Maria amb el seu fill ressuscitat, anunciat abans per l'arcàngel camí del seu sepulcre i acompanyat per les Maries. Jesucrist ressuscitat significa la custòdia, el camí, el drap blanc, les Maries, les nenes, i la Verge, la imatge de la Puríssima. Thank you.
La processó de l'Angelet té una significació pagesa. És el moment de la primera lluna plena, de la primavera, moment en què els arbres van florint i verdejant i el fruit comença a tenir forma. És la culminació de la primavera i la resurrecció dels camps. Aquesta significació era per agrupar els pagesos incrèduls per a que comencessin a creure. El diumenge de Pasqua és la victòria de la primavera sobre l'hivern. Per a finalitzar la primera celebració d'aquest acte religiós de diumenge de Pasqua aquí a Ascó, no us la podem donar ja que es desconeix. Com no hi ha cap document escrit, s'ha d'informar que s'hauria d'anar a la tradició oral, és a dir, preguntar als nostres iaios i reiaios i el fet de qui solament uns podem dir que a finals del segle passat ja es celebrava.